Mediterranis és un lloc, és una competició molt, molt important doncs per això, no? Perquè reuneix molta gent de països molt diferents i, home, és una cosa... Home, i especialment en una ciutat com Tarragona, vull dir, clar, el tema Mediterrani, tornem-hi, no? Vull dir, és com algú que reivindiquem i que formem part i que ens en sentim molt orgullosos i satisfets, doncs superimportant.